codi de barres. Primer apuntem el codi de barres i mirem que agafem a tots el primer perquè l'últim és el límit de control. I ara els fiquem. Ara, com veieu aquí, el segle, que és el primer, si el parell és el segon i així consecutivament, es multipliquen per 1 i el parell per 3. Sí. Cállate primero. No. Ara el mirem i sumarem tots els productes que hem donat de les multiplicacions. Com en zeros no ni restar ni sumar, els seguim. I ara això dona 81. 81 el dividim entre 10 perquè és un nombre decimal i dona 8,1. A l'1, que és el residu, li restem 10 i dona 9. Aquest 9 és el mateix número que el límit de control, llavors aquest codi de barres està ben calculat. I està llena de